Hola, Sílvia. Què, com va tot? Bé, molt bé. Anar fent, sí, aguantant la calor. Suposo que estàs molt content, no?, de que ja tinguem més de 50 Patreons i que ja haguem comprat el micro que en breu arribarà per poder gravar els podcasts. Sí, ja era hora. Sí. I ara ja anem per l'objectiu dels 70, 70 Patreons. Exacte. Membres a Patreon. Que llavors farem 2 vídeos al mes. Uau. Déu-n'hi-do, La cosa va avançant de mica en mica. Sí. Molt bé, doncs sí, molt content per les coses que han de venir, per com avancem i tot el que vindrà. Sí, i tant. El tema del dia. Bé, doncs avui volem continuar la conversa que vam tenir amb el Sergi, aquest noi de la colla dels Castellers de Sants, en què ens va explicar l'origen dels castells, l'evolució al llarg de la història, la situació actual, l'afectació de la pandèmia en aquest sector. I avui el que volem fer és centrar-nos en els castells en si, perquè en l'episodi anterior van sortir moltes paraules relacionades i avui volem aprendre el vocabulari bàsic, no? Volem saber com es fan, quins tipus de castells hi ha, de quines parts es componen i, doncs això, tenir el vocabulari bàsic i imprescindible perquè si mai aneu a veure castells en directe o en veieu en un vídeo, pugueu posar nom a allò que veieu i ho pugueu entendre tot, pugueu entendre què passa més o menys a cada moment. D'acord? Per tant, avui hem tornat a convidar el Sergi i el tenim aquí amb nosaltres. Hola, Sergi. Hola, Sergi. Hola, què tal? Molt de gust de sentir-vos altre cop. Igualment. Això, Sergi, que ens vam quedar amb ganes de saber més i amb més detall com es fan els castells i en què consisteixen i perquè vas fer servir expressions com ara un 3 de 9, amb folre, manilles, no? I això potser hi ha molta gent que encara no sap què és, no? Per tant, primer de tot, quins tipus de castells hi ha? Són tots iguals o hi ha categories? A veure, ens van dir sí, moltes coses l'altra vegada. Aleshores, els castells hi ha de diferents tipus i de diferents alçades. Bàsicament, el bàsic en tot castell és una pinya. Una pinya que és la gent que està a base i aleshores subsecta el que seria els baixos, que són, imagineu-vos la torre que puja cap amunt, doncs a baix de tot hi ha una persona que aguanta aquell rengle vertical, d'acord? Allò és el baix. Poden ser 3 baixos, i quan dic 3 baixos defineix el castell. 3 baixos, 4 baixos, 5 baixos, fins a 9 baixos i a vegades castells més estrambòtics de 12, d'acord? I al voltant seu doncs, hi ha 2 persones que estan sota les aixelles d'aquest baix, que aguanten, i els baixos entre si, amb els braços, s'agafen uns altres, fent una espècie de cercle, en aquest cas, si fossin 3 o 4, d'acord? Hi ha més gent que es va ficar dins i aleshores podia entrar en més detall de quin és cadascun, però clar, qui entra de nou potser li sona una mica massa estrany. D'acord, entenem que tenim la pinya per començar i al centre de la pinya hi ha els baixos, que són com si diguéssim el primer nivell del castell, no? O sigui, els que estan just a sota de cada fila o cada renglera de persones. Exacte. Aleshores, darrere dels baixos té tot una filera, entre un baix i l'altre baix, el que seria l'alçada dels braços que es creuen entre ells, un altre, i es va formant una espècie de figura geomètrica de forts i contraforts que fan que el castell, doncs, a veure, no s'ensorri, apoyin el baix i, per ser al centre del que seria el nucli, amb d'aquests 3 baixos. Fico els 3 baixos perquè òbviament hi ha més figures, no? Però centrem en aquests 3 baixos, doncs hi ha les agulles. Les agulles impedeixen que el que seria el baix no se'n vagi cap endavant. És a dir, omplen. Tot està omplert per persones que fan de contraforts i ajuden a l'estabilitat de la pinya.
Això seria el primer nivell. D'acord. Després hi ha el segon, segons l'alçada i dificultat del castell, doncs hi ha folres, que és una subpinya, i manilles, que és una altra subpinya superior. D'acord? D'acord. O sigui, el folre és com una altra pinya a sobre de la pinya principal i les manilles una altra pinya encara més petita a sobre, no? En el tercer nivell. Exacte. I això seria faria una espècie de com una piràmide al centre del que seria el tronc, que és les persones que van a sobre del baix, que serien els segons, els terços que anirien sobre els segons, els quarts i així successivament cap amunt. D'acord? D'acord. Segons, terços... Dosos o segons? Els segons, és que els dosos són... Jo ho explicaré després. D'acord. O sigui, per tant, segons, terços, quarts, cinquens, etc. no? Exacte. D'acord. I va pujant. Aleshores, òbviament, amb 7 pisos d'alçada no cal ni folre ni manilles, perquè no és suficientment alt. Però ja a partir de 8, ja pot haver un folre. Un 2 de 8, que són com 2 pilars que es miren de cara, per exemple. O sigui, 2 persones a cada pis i 8 pisos, no? Exacte, cap amunt, d'acord? Aleshores, aquest necessita una subpinya perquè balanceja molt aquell castell. És molt, com et diria? Inestable. Inestable, exactament. D'acord? Requereix d'aquests suports de pinyes per mantenir-lo quiet. Què vol dir? Que un 2 de 8 és més difícil que un 3 de 10, per exemple. Clar, perquè 3 fan més estabilitat. Exacte. I l'espadat, que seria el pilar, allò que veieu, un pilar d'una persona sobre l'altra, doncs allò, òbviament, una agulla com aquella, doncs es balanceja molt. Aleshores, aquella necessita, doncs, també el forró i les manilles. En aquest cas, perquè arriba a 8. M'entens? El tema està que no per ser més gran és més difícil. D'acord. I, per tant, has parlat de pilars, o sigui, un pilar seria un castell d'una persona per pis? Sí. Una torre seria de 2, un 3, és a dir, mira, quan llegiu els castells, per exemple, primer diu 5 persones per pis de 8 pisos i fica una F que és folre. Això vol dir que són 5 persones amb 8 pisos i amb una subpinya, per exemple. Exacte, o sigui, això ho veiem sobretot al final d'una diada castellera, no? Quan es veuen els resultats dels castells que s'han fet i si s'han fet completament o no, doncs s'escriuen amb aquesta nomenclatura, no? Exacte. Primer el número de persones per pis, després el número de pisos i després si hi ha folre i manilles, no? Exacte. O si és un 3 de 9 i fica SF, vol dir que és sense folre, és a dir, que és net. Això s'entén com que el castell va des de pinya fins a dalt, sense cap mena de suport extern, ni folres ni manilles. Encara és més difícil. Uau. Déu-n'hi-do. Quin és el castell més gran o més difícil que s'ha fet mai? Andreu, ja has entrat al web d'Italki? Oh, i tant. Des que italki ens patrocina el podcast, li explico a tothom que tenim una oportunitat perfecta per provar els serveis del web. No sé vosaltres, però la meva opinió és que s'aprèn molt més ràpid un idioma amb un professor particular que no pas amb un grup, ja que el professor particular s'adapta al teu nivell i velocitat d'aprenentatge. Sí, a italki hi trobareu un munt de professors particulars, no només per aprendre català, sinó també per aprendre l'anglès, el francès i moltes altres llengües. Penseu que tots els professors anunciants al web fan classes amb tu. Vull dir, són en línia, a través d'internet, de l'ordinador, però tenen la mateixa manera de fer com quan el professor o professora ve a casa teva a fer-te una classe particular. Per tant, no té res a veure amb fer un curs per internet sense tutor o que no veus mai un professor, sinó que en tot moment us veieu i, el més important, parleu.
Ara sí que ho has dit, parlar. Quan aprens, has de practicar i el millor és que els professors siguin nadius, com els que trobeu a italki. I a més, cada professor i professora ha fet un vídeo on podeu veure com són, com s'expressen i obtenir també una primera impressió de cadascú. Però ara ve l'important. Heu d'entrar a l'enllaç que us hem deixat a les notes del programa, que és go.italki.com/easycatalanpodcast i contractar una classe. I després d'aquesta primera classe, amb l'enllaç que us hem donat, obtindreu $10 per a les classes següents. Exacte, obtindreu aquesta oferta amb la vostra segona classe, així que no us ho penseu més i entreu al web d'italki. Doncs el més gran és el 4 de 10 en folre i manilles, que òbviament pesa una tonelada, és exagerat. Si per cada baix hi ha com 15 persones envoltant, entre una cosa i l'altra, multiplica això per cada un. Bueno, una exageració de gent, molt passant. El 2 de 8 sense folre, doncs és el que parlàvem abans, que són dos piles mirant-se cap un a l'altre, i sense folre és el més, li dèiem la bèstia indomable. Ara està més domada. I l'últim que s'ha fet d'un rànquing, perquè hi ha un rànquing de categoria de castells per dificultat i puntuació, cada castell val uns punts, carregat o descarregat, doncs el 3 de 9 sense folre és el top dels castells que s'han fet ara per ara. Quin castell, perdó? El 3 de 9 sense folre. Sense folre, d'acord. I què significa això de carregat o descarregat? Carregat vol dir que l'enxaneta ha arribat a dalt de tot. L'enxaneta és el pom de dalt són els dosos, que són dos nens o dos nenes, un acotxador, que acotxar vol dir ficar-se de cuclilles, per dir-ho així, i després l'enxaneta passa per sobre de l'acotxador o acotxadora. I aleshores això s'entén com que és carregat, quan fica les cames, quan toca els dos dosos. ¿Vale? Aleshores es considera carregat i aixeca la mà i allò doncs, vol dir que està carregat. O sigui, la part de dalt del castell és on hi ha els nens petits, no? I sí, has dit que són els dosos, llavors l'acotxador que està a sobre dels dosos i que forme com una plataforma perquè a sobre s'hi posi l'enxaneta, no? Perquè passi per sobre. Perquè passi per sobre i aixequi la mà, que és l'últim, és la senyal que indica que el castell ja s'ha carregat. Exacte. I aleshores, si aconsegueix allò, aixecar la mà i en aquell moment cau el castell, fa llenya, que es diu, aleshores es considera carregat. D'acord? Si no ho assoleix, es considera intent vàlid, però ja està, és a dir, no s'ha carregat. I si baixa i es desfà el mateix al castell, fins a desmuntar-ho tot, aleshores es considera castell fet i carregat. L'expressió aquesta que has dit de fer llenya, la llenya són els trossos de fusta o branques, branquillons que posem en una foguera o en una llar de foc, en una barbacoa per fer foc, no? O sigui, la llenya és tot això. I en el cas dels castells, fer llenya vol dir quan un castell cau, quan es desploma i cauen totes les persones, oi que sí? Sí, imagina't que agafes tot un feix de llenya i ho esparceixes pel terra, ho tires per allà. Exacte, és una metàfora, no? Exacte. I una pregunta, o sigui, descarregat significa quan l'enxaneta ja ha baixat, però ha d'haver baixat tothom o només l'enxaneta perquè es compti? Tothom, ha de baixar tothom. Aquí vull introduir el tema de les gralles, que és important a l'hora dels castells. Les gralles és un instrument d'aquí, una mica estrident, i marca per la gent que estem a pinya, estem a baix, que no podem veure, si mai aneu a fer castells, a una pinya, mai, prohibidíssim, mirar cap a dalt. Per què? Perquè es pot caure algú i fer mal. Aleshores, com hem de mirar tots cap a baix, estar tots centrats, escoltem les gralles i el to de les gralles ens indica que el castell va pujant. Aleshores, hi ha un canvi de to, que és quan l'enxaneta passa al castell i fa l'aleta. I torna a haver un canvi de to
doncs, per baixar i aleshores ja sabem que el castell ha carregat i aleshores s'està desmuntant. I per últim hi ha un altre petit canvi de to que vol dir que ja està completament descarregat i ja són els últims del tronc que estan baixant. Molt interessant. Però llavors, si el castell fa llenya, o sigui, si cauen, la gralla també us avisa o no? Sí que ens avisen en el sentit que paren gralles. D'acord. O sigui, quan para vol dir que baixen. No, quan para, de cop, vol dir que ja ho notem, no?, que s'ha caigut. Però vull dir que vol dir que res. O quan segueix la gralla amb el mateix to d'inici, vol dir que potser la canalla s'ha fet enrere i no ha volgut pujar a coronar el castell, que també pot passar. Clar, és que per això la canalla, és a dir, els nens i nenes que pugen a dalt de tot, realment han d'estar entrenats per superar la por, no? Sí, la veritat és que són canalla ja de molt, molt, molt valenta, que saben de que allò caurà i van a coronar i saben que el castell se'n va baix. Però tot així hi van i fan l'aleta. I a vegades veus l'aleta que va al braç quasi penjat de l'aire i que van caient. Buah, és que és admirable, aquests nens que pugen fins dalt de tot. I una cosa, perquè parlant de la gralla, o sigui, una cosa és quan han començat a sonar les gralles i el castell doncs, va pujant i tot això, però és que hi ha un moment al començament del castell que no sonen les gralles, no? O sigui, primer hi ha un silenci, o com funciona això exactament? Funciona perquè va en funció, valgui la redundància, de la dificultat del castell. Hi ha castells que es munten a partir del, per exemple, el 3 a 10, primer munten la pinya, el forre, les manilles i puja al quart del que seria el tronc que està bordejat. I allà, quan ho tenen segur, doncs aleshores diu el cap de colla o l'encarregat diu amunt i aleshores ja toquen gralles. I quan toquen gralles vol dir que és intent vàlid. D'acord. O sigui, recapitulant, segons la dificultat del castell, no? Si s'han de fer folre i manilles, llavors aquesta part es fa en silenci perquè es pugui fer bé, no? Perquè es pugui posar tothom ben col·locat i llavors, si està tot bé, es valida i comença a sonar les gralles per indicar que el castell continua, no? Que es tira amunt. Les gralles donen el vistiplau a que el castell es puja. És a dir, es comptabilitza. Has comentat que hi ha un cap de colla, que és, suposo, una sola persona, i aquesta persona us va guiant durant tot el castell o ja ho heu parlat tot abans de muntar-lo? No, el cap de colla... pot haver dos caps de colla o cap de colla sots cap de colla. Per què? Perquè a vegades el mateix cap de colla doncs, està al tronc. D'acord? I aleshores, depenent del castell, si està o no està, doncs participa, dona les instruccions. És el que mira com va i com va pujant i creu que el castell és factible de pujar. Si pel que sigui remena o veu posicions febles, és possible que el faci baixar. Per no arriscar, perquè si ja veu que a certa alçada ja rebega molt, doncs diu no, és que no pujarà. Clar, si hi ha molta tremolor, llavors diu enrere. I no és per la tremolor en si, sinó per les posicions que agafen determinades persones que, per exemple, et diré, tiren massa l'esquena cap enrere, aleshores el castell s'obre i ja es veu que si fiques més peça a sobre, doncs allò cau, per ficar un exemple. És el que vigila des de baix i va donar les directrius a la colla, als castellers i castelleres perquè vagin pujant. Si està bé, va aguantant i a vegades que veus tremolor és normal, però les posicions estan aguantades, el castell està tancat bé, segons el seu criteri van veient si progressa adequadament o no. També depenent de la dificultat del castell, com deien abans.
Clar. Aleshores anava a dir que això pot ser el cap de colla o sots cap de colla, o a vegades hi ha dos caps de colla. Per tant, tenim el cap de colla, hem parlat dels baixos, de les agulles, hem parlat dels dosos, dels acotxadors, de l'enxaneta, que és l'última, la persona, el nen o nena de l'extrem superior. I tu, Sergi, de què fas en la teva colla? Jo volia fer d'enxaneta, però no m'han deixat. I vaig dir d'acotxador, i em va dir que encara menys, perquè l'acotxador és encara més petit, és el nano més petit de la colla. Total, que vaig dir que a baix, que feia a la part de, a vegades, el que seria la soca, o a vegades he pujat al folre, o he fet algun pilar de segon, coses així. Com deia, vaig començar tard. I normalment, als castells, no vas de baix cap amunt. És a dir, la naturalitat del castell és que vas de dalt, d'enxaneta o de cotxador, cap a baix, perquè vas fent gran, tens més tècnica i vas baixant. Clar. Com més gran o com més pes, no? I força, més avall, no? Però ara que dius això que tot va de dalt cap a baix, jo també he vist alguns castells que hi ha com una agulla al mig, en aquest forat interior, i els van carregant de baix cap amunt. Sí, el tema d'agulla que dius pròpiament, hi ha castells de 3, de 4, que hi ha un pilar a dins, d'acord? Aleshores, aquest castell puja el tronc i puja l'enxaneta, i mentre van pujant, al mig va pujant un pilar, l'agulla. Aleshores, aquí hi ha una peculiaritat, i és que l'acotxador, que és el que està ajupit, d'acord? Aleshores, l'enxaneta carrega, fa l'aleta, marxa, baixa, i l'acotxador se'n va cap al pilar i seria l'enxaneta del pilar. Aleshores, el tronc, que és la part que rodeja el pilar en aquest cas, es va desfent, es va baixant i no es considera carregat fins que el tronc ha baixat fins al segon, tercer pis. Aleshores, quan ja han sortit tots, es considera el castell que sigui en pilar carregat. I ja després baixar el pilar. Visualment, la veritat és que impressiona molt. Sí, jo també ho he vist i és impressionant. O sigui, quan hi ha aquests castells que són més, no sé com dir-ho, més diferents, no? Com aquest, que té una agulla, un pilar al mig, al centre del tronc, i que va pujant d'aquella manera, és també molt espectacular de veure. Una altra cosa, Sergi... Només dir-te que, ja ho dius bé, és agulla. El pilar ho deia per aclarir una mica, però de fet se li diu agulla. Un altre tema és la indumentària dels castellers, la roba que porten. En què consisteix, Sergi, la roba que porten els castellers? Doncs la roba que portem nosaltres consisteix en uns pantalons blancs. Totes les colles porten un pantaló blanc, d'acord? Pot ser llarg o una mica més curtet. Aleshores tenim una faixa que serveix per protegir la part lumbar i abdominal. S'apreta per tenir aquesta protecció, perquè això és com ficàvem l'exemple d'un globus d'aigua. Si tu l'agafes i el deixes anar, doncs s'expandeix cap als costats, d'acord? I si li fiques la faixa, doncs el rate i agafes més força i aleshores el sostens. Després ve la camisa. La camisa és òbviament cada colla té el seu color de camisa, i dit de pas, quan és una colla novell, primer comencen de blanc i aleshores quan han fet determinats castells, doncs ja se'ls considera com a colla castellera i ja poden actuar amb el seu color. Els orinots, en aquest cas, anem de gris. De gris perquè la barriada era una barriada obrera i el gris del color de les empreses doncs van agafar aquest color. I després venen els mocadors, que hi ha una part estètica, d'acord, però té una part que serveix per al següent. Els canells és perquè quan tens algú darrere, tu estàs agafant
algú, perquè aquí hi ha molt contacte físic, potser li estàs agafant les natges al darrere, d'acord? O l'estàs aguantant pel lateral els pantalons, aleshores tens algú darrere que t'està ajudant amb la seva mà agafant el canell. Clar, si només t'agafa el canell i una suor, rellisca. I d'aquesta manera, amb el mocador, doncs es queda allà i fa de tope, d'acord? D'acord. Hi ha gent que s'ho fica el que seria a la cuixa, i és perquè millor la canalla té dificultats per pujar i els serveix com un punt de recolzament per anar escalant el castell. I hi ha gent que s'ho fica al cantó de la faixa, doncs també per subjectar una mica més la faixa o apretar-la més. Per últim, el mocador del cap, doncs, també és una mica per protegir-te per la calor, no té tanta història, però ahí és. No, però té més funcions de les que m'hauria imaginat, perquè jo pensava que el mocador era principalment una qüestió estètica, no? Un complement més a la indumentària, però clar, pel que has dit, pot arribar a funcionar per moltes coses, o sigui, per evitar les relliscades per la suor, per subjectar millor determinades parts, per subjectar-se amb les mans o amb els peus, no? Suposo, per protegir-se del sol, o sigui, realment té moltes funcions. Sí. A veure, té un punt estètic a l'hora de la parafernàlia castellera, de preparar-te la faixa, a més, per fer-te la foto, no? És a dir, que anem a fer les fotos, se fa gràcia i somrius, i etc. Però sí, té aquestes funcions que són cabdal. I una pregunta, els mocadors són iguals entre totes les colles? O sigui, són iguals sempre o cada colla té el seu mocador personalitzat? En principi, els mocadors eren, com s'han conegut sempre, vermell amb puntets blancs, d'acord? I amb l'escut de la colla o sense escut de la colla. Però amb el temps, doncs, per qüestions, per un cantó, socials de lluita, per exemple, en favor de les dones, doncs s'han fet els mocadors liles. Per el que seria la comunitat gay lesbiana, doncs s'han fet mocadors negres amb el logo de LGTBI+. I així altres aspectes. És a dir, han anat proliferant una mica els colors amb el que seria els mocadors, sempre guardant una mica els puntets blancs, això sí. D'acord. O sigui, llavors, hi ha com uns elements que són més o menys o sempre iguals, que serien els pantalons blancs, la faixa negra i el mocador amb els puntets blancs, i després tenim la camisa i l'escut, que són variables segons la colla, no? Perquè cada colla tria el seu color de camisa i el seu escut, evidentment, és diferent, no? Exacte. M'agradaria afegir què és una faixa, perquè potser això també és molt nostre. Vull dir, és una peça de roba d'aquí a Catalunya que es feia servir antigament quan eres pagès, ara no es fa servir tant, i la podeu veure, com estem dient, en els castellers, però també quan és Pasqua i es fan caramelles. I seria com una bufanda una mica més ampla que l'has d'enroscar al voltant de la cintura. I llavors, normalment, algú altre t'ajuda a posar-te la faixa perquè quedi ben fixada, de forma que l'esquena estigui recta. O sigui, ara actualment ja existeixen faixes ortopèdiques per les persones que tenen mal l'esquena o la necessiten per treballar, però aquesta, la tradicional, normalment és de color vermell. La faixa nostra, negra. Ah, veus? Mira. Sí, la dels castellers és negra, però la tradicional catalana també n'hi ha de vermelles. És vermella, sí. I anem a puntualitzar amb el nostre cas que sí, que també fiquem faixes ortopèdiques segons la posició, però sota, òbviament, de la faixa negra per una qüestió d'uniformitat. Clar. Bé, Sergi, doncs ja hem comentat moltes coses. No sé si ens hem deixat res important en relació amb els castells. Doncs sí, els castells aixecats per sota. Quina peculiaritat tenen? Doncs així com es van escalant, doncs en aquest cas va a pes, es van pujant a pes, des de sota cap amunt, i van creixent com si fossin una planta. I l'enxaneta i tot ja està preparada per coronar
el que seria el pom de dalt, que se li diu, que eren els tossos, el cotxador i l'enxaneta, després ja està preparada, i va pujant. I ho van pujant, va creixent a pes. I ja quan estan els pisos que toquen, puja l'enxaneta, carrega i baixa de forma normal. O sigui, perquè tothom ho entengui. Clar, en un castell normal es forma un pis, llavors es posen persones noves a sobre i tenim un altre pis i així successivament. Però en aquest cas, que dius tu, és que es van afegint persones per sota i aquestes persones que es posen a sota fan pujar el castell, no? És això? Sí, és com si tu estiguessis de peu i jo t'agafés i et pugés cap amunt. Mare. I em fiqués jo a sota teu. I aleshores ve algú altre, m'agafa més persones, òbviament, perquè un no pot. I aleshores m'agafa el de sota i el puja cap amunt i nosaltres, pugem una alçada més, una altra alçada més i una altra alçada més, fins que siguin 7 o 8 alçades que puja el castell. Mare meva, però això ha de ser molt difícil. Com tot, tècnica. Ja, tècnica i força. Sí, força. Recordes els valors dels castells, és a dir, que força, equilibri i seny. Exacte. Força, equilibri, valor i seny, no? I seny, sí, em deixava el valor. Molt bé. L'expressió de la setmana. Doncs precisament una d'aquestes paraules del lema dels castellers, força, equilibri, valor i seny, el seny és una cosa molt, molt catalana, no? Que a vegades és d'aquestes paraules que costen d'explicar perquè no solem trobar un equivalent directe en altres llengües, no? I el seny és com la capacitat de pensar de manera, doncs, assenyada, no? La redundància, amb raciocini, o sigui, de manera racional, amb coneixement. Amb coneixement, d'acord amb el sentit comú, no? Exacte. I amb serenitat, o sigui, és una manera de fer i de pensar, d'actuar, de comportar-se, no? Exacte, amb molta responsabilitat. Sí. Amb responsabilitat, exacte. I d'aquí ve el de seny i rauxa, no? Que són l'oposat. Exacte, seny i rauxa, sí. Molt bé. I jo volia comentar una altra expressió que potser no és una expressió fixada com a tal, com a mínim en la llengua general, potser en el món dels castellers sí que ho és, i és una cosa que em vas dir tu, Sergi, en els missatges que ens vam intercanviar de correu electrònic, quan t'acomiadaves, deies salut i castells. Ah, sí. I trobo que és una salutació de comiat, una expressió de comiat molt enèrgica i molt, no sé, em va agradar, molt positiva. Salut i castells. Sí, i pit i amunt, també. Pit i amunt. És a dir, pit i amunt és com... Pit i amunt literalment és una pit i que el castell pugi. Però també se li diu que empenta. Diu fot-li. O sigui, donar pit en el món casteller vol dir fer pressió, no? Amb el pit, entenc. Exacte. Quan estàs a la pinya, pressiones amb el pit a la persona que tens davant, no? Sí, els mateixos companys, si necessiten pressió, diuen pit, o diuen a tu el nom i diuen pit. I aleshores doncs, apretes i tu demanes més pit enrere per fer pressió cap endins. D'acord. I d'aquí surt pit i amunt. I el pit i amunt, clar, surt d'aquí. Pit i amunt de pujar al castell. Molt bé. Perfecte. Doncs salut i castells. Salut i castells. Easy Catalan recomana. Bé, i per últim volem acabar aquest episodi amb unes últimes recomanacions. No sé si tens res més per recomanar-nos, Sergi. Doncs en l'altre capítol vaig comentar el documental Enxaneta. D'acord? És un documental, la veritat és que és llarguet, però val la pena. I també hi ha un sobre una cosa paral·lela. Els castells són els govindes indis. Ells també fan construccions semblants. Es diu govindes, com deia. Això són indis, no? Són indis. Jo no vaig tenir l'oportunitat d'anar, però la meva colla va anar a l'Índia i van fer una demostració castellera amb els govindes. D'acord? Va ser un intercanvi cultural, la veritat, fascinant. Ah, sí, ho vaig veure a les notícies. Sí. O sigui, és una tradició que no
o sigui, no té res a veure amb els castells, però és molt similar, no? Exacte. I aleshores el documental es diu Mail Point. És una altra cosa curiosa de veure, no? Una altra forma de veure aquesta estructura feta d'una altra forma i amb una altra forma de les característiques és totalment diferent, evidentment, no? Però també és un aspecte cultural d'ells amb un aspecte cultural del nostre. Doncs posarem aquest vídeo o aquest reportatge en les notes del programa i també 3 vídeos més que jo he trobat. Bé, un d'ells el vaig veure fa molt temps i em va impactar molt i l'he recuperat. És un vídeo dels Minyons de Terrassa, o sigui, és una colla castellera de Terrassa, i és un vídeo en què carreguen i descarreguen un 4 de 10 amb folre i manilles. I bé, o sigui, el vídeo en si és espectacular, llavors a mi em va impressionar molt i crec que està molt bé per fer-se una idea de la dimensió que poden arribar a tenir els castells, no? Perquè un 4 de 10 amb folre i manilles és un castell de gamma alta, no? Sí, gamma extra. Gamma extra. Superior, doncs és del top. Déu-n'hi-do. I bé, és un vídeo que dura 4 minuts i és molt, molt intens. Un altre vídeo que vaig trobar i em va agradar molt és un vídeo titulat Les primeres mans. No sé si el coneixes, Sergi. Les primeres mans. Primeres mans, em sona. I és sobre el concurs de castells. I és un vídeo que està fet a partir de fotografies del concurs de castells, d'acord? O sigui, no és un vídeo pròpiament dit, sinó que són diverses fotografies que retraten doncs, tot l'esdeveniment de formació d'un castell en el concurs de castells. I el que està molt bé és que no només són fotografies, sinó que va acompanyat de l'àudio, dels sons, de tots els sons que se senten al llarg de la construcció d'un castell. Des del silenci que hi ha al principi, quan es conforma la pinya i el folre i les manilles, i llavors sents, per exemple, els comentaris, tot el que diuen les persones que estan allà dintre ficades dintre de la pinya, i fins al so de les gralles i els aplaudiments i tota l'eufòria, no? I està molt bé perquè a través de fotografies i de l'àudio tens una experiència molt pròxima al que podria ser estar ficat dintre del castell, perquè és això, sents el que passa a dintre. I és superinteressant. Llavors, aquest també us el posarem a les notes del programa. Sí, aquest, ara me'n recordo que dius de les pinyes, que es veu molt clarament quina és l'estructura i com es viu per dins. Exacte. Sí. I per últim, hi ha un reportatge curt de National Geographic que va fer dedicat als castells. El curt el van doblar al castellà o el van fer directament en castellà, no sé per quin motiu, però bé, també és bonic de veure i és molt interessant, per tant també us el deixarem. I també hi ha un que es diu Els castells, Human Towers, en català, en castellà i en anglès. Una mica antic, però bueno, també serveix, és bastant èpic. D'acord. Doncs us posarem tot això a les notes perquè us pugueu fer una idea ben completa del que és l'experiència castellera. I doncs res, amb això acabem els 2 episodis dedicats a aquest tema. Esperem veure castells aviat i poder-ho gaudir un altre cop. Suposo que tu en deus tenir moltíssimes ganes, no, Sergi? Uf, la veritat és que sí, ja tinc ganes. Sona estrany, però diem, vull peus, que vol dir els peus que et fiquen a sobre. Molt bé, doncs ho deixarem aquí avui. Moltes gràcies altre cop per la teva col·laboració. Moltes gràcies, Sergi. Un plaer, de debò que ha sigut un plaer. Parlar de castells jo m'emociono. El plaer és nostre. Doncs vinga, una abraçada i fins aviat. Que vagi bé. Tots alhora. Pit i amunt! I amunt! Adeu! Adeu! Adeu!